acabar el fort de moviment pels barrets de sal. Thank you.
Marco Dinell, amb el trofeu. El Carlos de Mataró, aquí té un castell de 3 de 7, és un castell més o menys d'escalfament, i que està entrant més dificultat. Un castell molt ben fet, evidentment, i el més important que han fet cap. Thank you.
mica, per mai giocare. Thank you.
complimenti a te, Paolo Thank you.
Thank you.
bé, molt bé, vinga, no podrien pels grossos també d'aquest bonic castell de 7 anys.